Villar de l'Arzobispo, al costat de València. Estava molt fluix, però bueno, he pillat una tèrmica. Aquí he saltat. Està super fluix, no molt fluix, no, super fluix. Però bueno, he pillat una i m'ha fotut a 1000 metres, que és, pel dia que és avui, és un alturón. Aquí aguantant condicions molt fluixes de vent, però hi ha tèrmica. Abans he pujat a quasi 1000, ara 850. Guapíssim, el dia molt fluixet. I aquí davant el David Cubell. Puta merda, hòstia.